Un pare em deia sempre, faci el que facis, fes-ho bé, si no, més val que no ho facis. Aquesta noció de que cada cosa que fas ha de rebre la màxima atenció, la màxima cura, la màxima importància. En resum, l'ebenisteria és això. És un seguit d'operacions que s'han de fer d'una forma molt metòdica, parant molta cura a cadascun dels processos. Quan tot està en aquest grau, diguem, d'exigència, llavors és quan podem assolir precisament aquest nivell de qualitat. El meu mobiliari és simple, sobretot. És de línia senzilla i el material és un protagonista molt important. Cada moble a mi m'agradaria que fos un vestidor, un marc, on aquesta fusta pot transmetre el seu discurs estètic, que sigui el seu caràcter. Sovint no és un moment de clímax acabar una peça, ni molt menys. És més aviat un moment de tancament, de final. El que és interessant és gaudir de cadascuna de les parts del procés. Realment ja no es tracta de fer mobiliari, ja no és el que fas, sinó el com ho fas. I com dediques cada moment de cada dia a mirar de ser la millor versió del que tu pots ser.